L'any 2023 s'ha celebrat la 21a edició de la Biennal de Ceràmica d'Esplugues Angelina Alòs. El certamen de la ciutat és el concurs de creació de ceràmica més antic de Catalunya, amb una trajectòria i prestigi reconeguts internacionalment. Des de l'Ajuntament d'Esplugues es continua apostant per recolzar la creació artística a través de la ceràmica, tot mantenint viu l'esperit de la ceramista Angelina Alòs, impulsora del premi. Aquest any, la Biennal ha batut rècord de participació amb 289 obres presentades de 34 països diferents i s'ha convertit en l'edició més internacional de la seva història. D'entre totes les propostes presentades, el jurat especialitzat, format per Isabel Fernández del Moral, Mònica Ramon i Manel Diestre, va ser l'encarregat de fer la selecció i el veredicte final. L'exposició que ara us presentem la conformen les 4 obres guanyadores, la peça guardonada amb el Premi del Públic i les 23 obres finalistes. L'exposició construeix el seu relat més enllà de l'observació de les peces gràcies a les explicacions dels i les artistes, així com de les aportacions de les persones que l'han visitada al llarg dels mesos que ha estat oberta al públic. Una peça de delicadesa extrema que conjuga disseny geomètric, tècnica i tecnologia, tot inspirant-se en la natura. La creació d'un jove artista que va arribar a la ceràmica quasi per casualitat i ha trobat en la porcellana el llenguatge per la seva expressió artística. Arribada a la maduresa, l'artista va apostar pel seu somni de joventut, dedicar-se exclusivament a la ceràmica. Una vida plena d'experiències plasmades en una peça, a primera vista fràgil, però de gran resistència. La mateixa artista defineix la seva obra com una estructura delicada i fràgil que pretén immortalitzar el moviment imperceptible del creixement d'un organisme vegetal. Un exemple de peça de gran complexitat creada amb la tècnica japonesa nerikomi. L'obra més votada pel públic és un conjunt de peces que trasllada la tradició a la modernitat, recollint el bagatge i les vivències de l'artista des de la seva Bòsnia natal fins als Emirats Àrabs. El concepte d'aquests gerros modelats a mà i torn és la bellesa de la tensió, utilitzant les ballarines en puntes com a metàfora. Una obra per honrar la seva mare, de qui està allunyada físicament, utilitzant el mètode nerikomi per representar la relació mare-filla. Els elements de la flor al microscopi. L'artista va extreure el pistil, el va copiar i reproduir de manera dissociada. Obra intencionadament humanitzada, que representa fragments de vaixells perduts al mar. Una reflexió que busca l'ordre darrere el caos de la nostra societat. En el seu treball, l'artista vol portar el material fins als seus límits físics. La peça revela un personatge de l'artista dotant de vida i personalitat a un objecte quotidià, una tetera. 3 peces que actualitzen la tècnica de decoració ceràmica majòlica amb nous models i colors. Descobrim una de les peces amb més impacte de l'exposició. El públic la mira amb deteniment, investiga i intenta esbrinar què amaga l'enigmàtica figura creada per Sara León. Una de les peces que més impacta en les persones visitants, que empatitzen amb les mans protagonistes. Asimetria 7 és una reflexió sobre els comportaments, les accions, els llenguatges socials actuals en aquests temps agitats. Aquesta peça tan controvertida visualment forma part d'un projecte que treballa els rols socials en termes de gènere. La peça és una invitació a entrar per la porta entreoberta d'un món natural. L'obra copsa el procés de descomposició, convertint els vegetals marcits en objectes petrificats de porcellana.
La proposta neix de la reflexió de l'abús dels medicaments a la nostra societat. Una peça que neix de la investigació de l'artista amb argiles ja en desús, a partir dels quals experimenta amb formes i esmalt. El resultat és una obra que pràcticament flueix en l'ambient. El joc de llums i ombres de les fulles d'un taronger són el fil conductor d'una peça que ens parla del ser i el no ser, de la creació a partir d'allò que ens és oposat. Una peça que neix del canvi de vida de l'artista de la ciutat al camp. L'obra vol posar en dansa les funcions cognitives de l'individu, les emocions i els sentiments mitjançant els diferents estats. És un contenidor de contingut. El seu focus rau a captar la materialització de moments efímers derivats del moviment. Una peça que permet a l'artista trencar les convencions i l'empodera com a dona. L'objectiu de l'artista és crear superfícies de color lliures, multicapa, irregulars i camps de perspectives molt diferents. L'obra vol ajudar a inspirar la creació d'espais integrats en la natura i fomentar la utilització de materials sostenibles.